Arribem a l'últim programa d'aquesta segona temporada d'Empresarial Girona Televisió i, com sempre, més empresa, més negoci i més consells. Comencem! Les famílies catalanes inverteixen una quarta part dels ingressos a pagar l'habitatge. El 27,36% dels diners que entren a les llars dels catalans s'acaben destinant a costejar l'habitatge, segons un estudi del portal immobiliari pisos.com. Catalunya és la quarta comunitat autònoma que inverteix més per pagar el cost de l'immoble, per darrere de les famílies basques, madrilenyes i balears. De mitjana, en tot l'estat espanyol, un 26,5% dels ingressos anuals serveixen per pagar l'habitatge, 3 punts més que el 2016, ja sigui per afrontar la quota de la hipoteca o la mensualitat del lloguer. En el cas de les hipoteques, Catalunya es troba entre les 10 comunitats autònomes que destinen un percentatge superior a la mitjana, precedida per Cantàbria, País Basc, Balears, Madrid, La Rioja, Canàries, Galícia, Astúries i Andalusia. La llei de reformes urgents dels treballadors autònoms es va aprovar al Congrés de Diputats el dia 29 de juny i està pendent de ratificar pel Senat, però és una llei molt esperada pels emprenedors degut a una mica als incentius i bonificacions que entraran en vigor. Podem destacar algunes d'elles, com per exemple una de les mesures que més esperada és l'allargament en la cotització, la tarifa plana dels 50 euros, que s'allargarà a un any. També l'avantatge que fins ara s'havia d'esperar 5 anys per poder, un cop s'havia cessat l'activitat, per poder tornar a optar a aquesta tarifa i s'ha reduït dels 5 als 2 anys. Per les mares que s'incorporen després de la baixa maternitat, també se'ls dona aquesta facilitat que puguin optar a la tarifa plana o en cas que tinguin una cotització superior, un 80% a les contingències. I més flexibilitat en el sentit que es pot canviar les bases de cotització durant el mateix any fins a 4 vegades, inclús de només cotitzar pels dies realment treballats, que fins ara es pagava la quota mensual independentment dels dies que s'hagués realment treballat això mateix. A part d'això, hi ha altres mesures, com per exemple la deducció d'un 20% dels subministres per tots aquells autònoms que treballen des de casa, subministres de llum, de gas, etc. Es permet aquesta deducció. Soc Agustí Pajares, de l'empresa Amb les Persones, soc el seu soci fundador. La meva empresa es dedica a temes de recursos humans i coaching tant executiu com personal. Endavant, Agustí! En les càpsules anteriors hem repassat el cicle dels recursos humans en una empresa, des que decidim contractar una persona fins que ens desvinculem d'ella. En aquesta última càpsula de la temporada m'agradaria poder argumentar-vos per què cada empresari o directiu hauria de tenir un coach personal. El coaching és un acompanyament en un procés de canvi, que també ens ajudarà a desenvolupar noves eines i habilitats. Tot sovint, un cop arribem a una posició, ens estanquem. Moltes vegades perquè el dia a dia literalment se'ns menja i altres vegades, aquestes bastant més negatives, perquè pensem que amb el que sabem ja podem anar tirant. No cal dir que aquesta frase és el principi del fi del nostre desenvolupament. El món, en essència, és canvi i, a més, hi ha una frase que ho defineix molt bé. El que ens ha portat fins aquí no ens portarà fins allà. Us donaré algunes raons per les que el coaching us poden ajudar. La primera és que encara que la teva vida o la teva carrera sigui bona, pensa que encara pot anar millor. El coaching no només es redueix a una intervenció en un moment de crisi. La teva millora personal t'ajudarà a evitar aquestes crisis, a anticipar-les i et faran protagonista del teu present. El segon punt és que si estàs passant per una transició personal, ja sigui una nova feina, una nova responsabilitat, un divorci, un acompanyament extern t'ajudarà a saber què necessites per a poder arribar allà on t'has plantejat. Vols millorar la teva capacitat de lideratge? O vols saber com gestionar un equip difícil? Tenir al costat un bon coach et pot ajudar a gestionar les teves pors i mancances i, sobretot, utilitzar al màxim els teus recursos. I per últim, necessites marcar-te un objectiu i encara no tens clar com fer-ho? Un coach et pot ajudar a definir aquest pla d'acció i fer els passos adients per aconseguir-ho. En definitiva, el coaching t'ajudarà a focalitzar-te en els teus objectius, et motivarà, et farà responsable del teu desenvolupament i et donarà recursos i, sobretot,
guanyaràs en autoconeixement. Per finalitzar, dir que el coaching és una inversió en un mateix i en el patrimoni més gran que tenen les empreses, que són els seus treballadors i treballadores. Saps que el RES és una moneda alternativa que té per objectiu donar un valor afegit a la teva empresa? Amb ella s'obre un ventall de possibilitats que facilita la generació de negoci entre empreses. Avui parlem amb més empresaris que formen part d'aquesta xarxa. L'Isabel del Moral és una dona que va començar a tenir un somni. Havia treballat sempre al món hospitalari i als 48 anys vaig decidir que em volia dedicar a una altra cosa, el somni de la meva vida, que era tenir un bed and breakfast. Aleshores vaig comprar aquesta casa, que havia de ser pels meus fills, ja feia 10 anys que la tenia amb runes, i en plena crisi econòmica, el 2004, començo les obres de Can Bo de Pau. El que va començar sent una cosa molt senzilla que havia de ser, doncs va acabar sent un hotel amb encant i amb ànima. Aquí el que podem trobar és el tracte directe amb la gent, que això ho hem aconseguit. Ara últimament estem dient que els nostres clients entren com clients, com hostes, i acaben sent amics nostres. En tenim moltíssims de tot el món, fins de Nova Caledònia, que setmanalment o un cop al mes ens escriuen directament pel meu WhatsApp privat o... És a dir, la majoria de gent han acabat sent amics nostres. Amb el RES pràcticament des del començament, 4 anys. Fa que vaig començar, que igual em sembla que el Divino, m'hi havia... No coneixia gaire gent, però bueno, bé, 4 anys deu fer. Bueno, la meva experiència ha sigut positiva. A part de que crees sinergies amb la gent, l'he fet servir... Els clients que m'han vingut del RES, gent supermaca i superagradable, m'han vingut forces belgues. Després, en qüestió d'intercanvi, he fet servir algun dels serveis del RES, com per exemple de neteja generals que nosaltres fem aquí a l'hotel 2 o 3 cops a l'any, i l'he fet sempre amb el Global Neteja, que hi estic molt contents, que ells també estan dintre del RES. I, bueno, al Sitjar també hi he anat a comprar flors, la cooperativa del veïnat també hi he anat. Vull dir, bueno, bé, la meva experiència és positiva. Grup Imàtica és una empresa especialista en TIC, nascuda l'any 2001 a Girona, abasta des de particulars a grans empreses, sempre oferint la millor qualitat i dedicació. Compten amb grans professionals del sector i un ampli portfoli. Grup Imàtica és una empresa que va néixer l'any 2001 i bé, estem aquí al Parc del Migdia, a la zona centre de Girona, tota la zona Eixample, i des d'aquí tenim, com podeu veure, el nostre equip de suport que dona assistència a tots els nostres clients de software i de hardware. Tenim una pròpia hotline i donem des d'aquí serveis a tota la província de Girona, Barcelona i resta de Catalunya. Imàtica va néixer en un petit local a Salt l'any 2001 i l'any 2005 van venir cap aquí al Parc del Migdia i aquí fins a dia d'avui tenim tot l'equip, que a dia d'avui ja som 14 professionals treballant dins de l'equip de Grup Imàtica. Imàtica ofereix serveis des de software de gestió, de comptabilitat, per les empreses, per assessories que poden portar tota la gestió dels seus clients, softwares de TPB, tot el que són sistemes de comerç electrònic enllaçat amb les aplicacions de facturació i després tot el vessant de hardware amb servidors, virtualització i ara molt enfocats en tot el servei cloud. Un tracte proper amb els clients que ens permet arribar i fer un servei molt claus en mà, donant-li una cobertura global
de servei a l'empresa. Bé, doncs Imàtica va començar com una empresa més destinada a serveis particulars, venent components informàtics, en aquest cas, en aquest període entre el 2001 i el 2008 aproximadament, i a partir del 2008 Imàtica va focalitzar-se en serveis cap a les empreses i en serveis cada vegada més personalitzats. Això ens ha donat força a tenir clients per tot el territori espanyol, inclòs clients a la part de Sud-amèrica. Els projectes de futur d'Imàtica és consolidar-nos com a referent a nivell estatal de software de gestió per a les empreses. Estem en una línia en què a dia d'avui tenim més de 350 clients utilitzant aplicacions de software de gestió, amb la qual estem arribant a un volum de clients i un volum d'assistència i suport a totes aquestes 350 empreses al dia a dia, que ens permet ser referent i arribar a ser una empresa amb molta distinció dins de la província. Una vegada més seguim amb els temes jurídics, avui amb en Josep Prat. Una altra habilitat és la creativitat i la innovació. Emprendre implica en si mateix una idea diferent o innovadora, que això no vol dir inventar. Inventar és aquella persona que fa una cosa que no existeix i la majoria de les vegades són gent que ja són inventors. Inventor no vol dir ser emprenedor. A vegades és més important a l'hora és la capacitat de crear, de creativitat, canviar una cosa que ja existeix per millorar-la, per donar-li més competència, perquè sigui més competitiva. Això fa que aquesta habilitat faci que l'emprenedor també tingui aquesta capacitat de poder canviar les coses i de donar-los aquesta importància que un altre no veu. Una altra habilitat és saber-se arriscar, aquesta aposta. Però és inherent en un emprenedor. Qui no arrisca no pisca. Aquesta frase l'hem sentit moltes vegades. I també en Mark Zuckerberg té una frase molt concreta que us la llegiré, que és: el major risc no és prendre cap risc. En un món que canvia molt ràpidament, l'única estratègia que garanteix fallar és no córrer riscos. Per tant, per emprendre s'ha d'arriscar. Si no s'arrisca, no s'aconseguirà el projecte. Una altra habilitat molt important és la capacitat d'aprenentatge. Aquesta capacitat d'aprenentatge que no tothom la té, en els casos dels emprenedors, és saber assolir o saber captar els errors que he pogut cometre i com aprendre d'aquests errors. No acceptar o no aprendre dels errors ens portarà al fracàs, ens posarà davant una paret blanca que no sabrem veure del més enllà i per tant no triomfarem. Una altra habilitat molt important de l'emprenedor és l'autoconfiança. Una persona amb una autoconfiança molt forta farà que el projecte que vulgui tirar endavant el portarà fins a la seva fi. Per tant, aquesta persona, com que creu en la seva pròpia capacitat d'assolir tot allò que vol fer, ho acabarà aconseguint. No senten por al fracàs, això també és important. Qui no senti por al fracàs serà més bon o podrà ser més bon emprenedor d'èxit que no pas aquell que té por a fer coses. Una altra habilitat és l'autonomia. Autonomia en el sentit de prendre decisions sense la supervisió d'un superior. És a dir, aquella persona que prengui una decisió sense que hagi de consultar-la amb una altra farà que tingui aquesta capacitat d'autolideratge i, per tant, de poder tirar un equip endavant. I també una altra habilitat seria la iniciativa. La iniciativa en el sentit d'identificar oportunitats allà on altres no els veuen, anticipar-se en aquestes oportunitats i preveure també futurs problemes per tal de trobar-los solucions. N'hi ha moltes d'altres, d'habilitats dels emprenedors i de les persones, però a mi la que crec que són més importants són aquestes a l'hora d'aconseguir inversió. Només deixeu-me dir-vos una cosa, no deixeu mai de somiar. Els somnis poden fer-se realitat sempre. Molta sort. I acabem la temporada parlant de l'AEC, l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, d'on sorgeix aquest programa. Parlem amb el seu gerent, en Ricard Carbonell, que ens explica quins són els objectius d'aquesta entitat.
Doncs bé, Ricard Carbonell és el gerent de l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona, una persona que porta molts anys treballant en aquest sector i al servei de les empreses. Bé, l'Associació d'Empresaris i Emprenedors neix l'any 96 amb els noms d'Associació de Joves Empresaris. Fa ja 4 anys es va fer un canvi de nom per adequar les expectatives de les empreses que havien associades. L'associació és un grup d'empresaris que formem ara al voltant de les 450 empreses associades i amb la característica que és una associació multisectorial, amb la finalitat que les empreses es donin a conèixer entre elles, en fomentar l'emprenedoria, en crear sinergies entre les empreses, serveis, formació, etc. Bé, hi ha 3 vessants del que ofereix l'associació. Una és l'associació com a tal, que actuaria com a lobby i que per tant està a prop de les institucions i per poder donar l'opinió dels empresaris de les necessitats que té i crear aquests vincles. L'altra part seria la de serveis i és la que l'associació promou el contacte entre les empreses a través de molts canals, com pot ser aquest del programa de televisió, la revista empresarial Girona, els networkings mensuals de Business Lunch, el sopar de gala que es realitza un cop l'any al mes de juliol, el saló d'emprenedoria que es fa coincidir amb la Fira de Mostres, en fi, un ventall de serveis que afavoreixen que les empreses puguin conèixer i que puguin intercanviar les seves idees. Aquestes entitats al final el que fan és per un costat dinamitzar molt l'emprenedoria, tenir una relació amb l'administració que serveix de pont de diàleg perquè l'administració pugui conèixer què és el que es mou en el món empresarial i com a associació, a banda de fomentar l'emprenedoria, crear negocis entre les pròpies empreses, a més d'altres molt importants com que les empreses coneguin quins són els últims avanços en formació, les últimes novetats en innovació, etc. Bé, el panorama actual, com tothom sap, ha millorat. El que nosaltres almenys jo detecto és que l'ànim de les empreses i de la gent n'ha canviat. Els ànims són molt importants a l'hora de fer consum i de fer gasto, perquè moltes de les persones i les empreses gasten en funció del futur que creu que pot haver-hi i per tant, com la gent pensa que el futur, o almenys el curt futur, serà bo, doncs les empreses estan invertint més, estan gastant més, etc. I fins aquí el 10è programa. No et perdis el que queda d'aquesta temporada. Fins la propera!